Continuem a la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de presentar l'amant del cardenal Borja, de Jesús Bosch, que ha publicat Perifèric Edicions. Jesús, benvingut. L'amant del cardenal Borja. Què trobem així en aquest llibre? Trobem, és una novel·la de ficció, sempre m'ha fascinat el món d'es Borja, i fa anys, amb motiu d'una commemoració d'es Borja, pues, vaig començar a documentar-me, a llegir, i a partir d'ahí vaig crear una ficció anant als anys que Roderic de Borja, abans de ser papa, van enviar a València, entre altres coses, pues, a sellar el casament entre els reis catòlics, i ell va estar al llarg d'un any d'estar a València i he fet un recorregut per la València d'aquells temps. Mm. Fes-nos 5 cèntims de l'argument, fins on se puga contar. Sí. Però sí. Per animar al lector a apropar-se a este llibre, sí, i que s'endinsen dins d'aquestes planes. Sí, el cardenal arriba a València el mes de juny de 1472 i des d'aleshores ell manté reunió en les classes dominants, en la ciutat, en els gremis, i recorre tots els indrets de la ciutat, des del Trinquet, el Convent de la Trinitat, i bueno, estem parlant d'una València pues, moderna, dissoluta, en un text molt, molt, molt concret, on hi ha de tot, i bueno, jo crec que el lector va tratar de passar-se-ho bé i divertir-se. Per una banda, gaudir de la literatura, però per una altra banda, sempre darrere d'una novel·la històrica hi ha uns valors, hi ha unes idees que se volen transmetre. Què has volgut transmetre en l'amant del cardenal Borja, d'apropar en quant a valors abstractes i filosòfics? Sí, a valors abstractes. Sí, jo crec que la figura d'es Borja està sempre sotmesa a una llegenda negra. Jo sí que he tractat, tot i que al final es Borja pues, històricament s'ha donat el que tots coneguem, sí que he tractat de fer un període de temps on la figura del cardenal no és tan dolenta com a posteriori ha sigut, tot i que bueno, pues, és amants i totes les qüestions que hi ha al voltant pues, sí que estan reflexades en la novel·la. Es Borja han donat origen a un bon nombre de llibres, des del de Mario Puzo, el de Mira. Què aporta el de Bosch? Aporta el passar-me-ho bé escrivint, un repte personal, no? És a dir, durant molts anys he estat periodista i sempre l'immediatès com a redactor en cap d'abreviar, de retallar textos, d'acurtar, d'anar a lo breu, que com, quan i per què, pues, aleshores sempre m'ha fascinat el anar una miqueta més enllà, no? I ha sigut tot un repte l'escriure un llibre, passar de les 60 o 40 ratlles, i la veritat pues, ha valgut la pena. Anem a parlar d'aquest procés, has parlat que has estat un temps documentant, però anem a parlar d'aquest procés d'escriptura, d'aquesta primera part de documentació. M'arriba l'idea, vull que escriure un llibre sobre es Borja, al voltant d'es Borja, comença a documentar-me, troba la història, troba els personatges i el passa a paper. Com ha estat tot aquest procés? El passa a paper, pues, al principi va ser una miqueta complicat, no? Perquè més allà d'un folio de les 40-50 ratlles em costava molt, no? Tot i que a priori pareixia pues, una tasca pues, senzilla, no era una tasca, és una tasca realment complicada, l'escriure, tindre una trama argumental, buscar els personatges, i sí que n'hi ha un procés, evidentment, de documentació, de veure quan el cardenal Borja arriba a València, sí que durant un temps tracte de documentar-me, està escrit realment el moment a l'entrada a València, però després d'això ja no n'hi ha pràcticament res. És a partir d'ahí quan comença a construir la novel·la del cardenal. I quines fonts documentals has consultat? Pues he consultat tota la bibliografia que hi ha, sí que hi ha una tesis doctoral a la Universitat de València que està apareixent en la bibliografia, que relata fil per randa com va ser l'entrada a València el mes de juny, i sobretot el sermó que ha pronunciat a la catedral, que és, diguem, lo fidedigne que n'hi ha en la novel·la. A partir d'ahí tot el que se desenvolupa pues, és ficció. Has parlat abans de la llegenda negra que pesa sobre la família Borja. També tenim una altra llegenda negra, que és la que pesa sobre la monarquia espanyola ja un segle després, però no es parla mai, tal vegada siga per aquesta llegenda negra,
del paper que juguen els Borja en la difusió i en la difusió de l'humanisme i en el Renaixement. Què podries parlar al respecte? Sí, home, jo crec que fan una tasca molt important, sobretot a València, el tema de la universitat. Es crea en els Borja, sí que n'hi ha una tasca, estem parlant de finals d'un segle, començament d'altre, un gran segle, un període molt important, encara que la novel·la no entra en el fons d'aquesta qüestió, perquè és pura ficció. El Renaixement entra per ells, les pintures de la Seu són gràcies a ells. Te quedem així, en l'amant del cardenal Borja, l'aportació a la novel·la històrica, en Edicions Perifèric i en la novel·la de Jesús Bosch. Ha sigut un plaer parlar amb tu i apropar es Borja a esta 50a edició de la Fira del Llibre. Moltes gràcies.